Gràcies. Bona vesprada a totes i a tots. I efectivament el trànsit rodat és el causant, com tots sabeu, principal de totes les emissions que es produeixen en la ciutat de València i en quasi totes les grans ciutats que són les urbanes. No cal repetir que estem parlant dels més destacats, els òxids de nitrogen, les partícules en suspensió que emeten tant els motors dels vehicles com del desgast dels frens i pneumàtics i de l'abrasió del paviment per la rodadura dels vehicles, en clara que tenim diversos tipus. Però nosaltres anem a seguir en la nostra exposició pràcticament el PEMUS, perquè efectivament en aquest cas entenem que no hi ha una proposta que a soles siga capaç de reduir la contaminació, sinó que es tracta d'una suma de propostes de caràcter transversal, al final de quines són aquelles mires transversals que poden aconseguir aquest objectiu. Jo crec que n'hi ha que incidir en una qüestió també molt important que a voltes no se'n té en compte, el que és el transport pròpiament urbà, que és el caminar. La meitat de desplaçaments es fan caminant en una ciutat que se poden fer perfectament, millorar la prestació del servici públic de transport i, per supost, conscienciar, perquè la ciutadania té que veure avantatges en els canvis i que estos se facin paulatinament. És cert també que una gran part, que hi ha un munt de desplaçaments, 890.000 segons el PEMUS, que en València que tenen un component metropolità. Efectivament està el pla de mobilitat metropolitana, però el que necessitem són realment actuacions que integren i coordinen els diferents transports que en aquesta zona operen, amb una integració de tots en l'àrea metropolitana de València, estructurant un sistema de transport unificat, del metro, del tramvia, autobusos metropolitans, autobusos urbans, és a dir, comportar millores. Jo crec que les millores són la clau per a que sigui un èxit i una major interconnexió. Però jo crec que apuntaria una qüestió, per exemple, que jo crec que requereix un tractament especial, que és el tema dels polígons industrials fora d'àrees urbanes, perquè tenen una major dependència del vehicle privat que requereix, entenc, unes accions específiques en els gestors dels polígons i les empreses que estan instal·lades, independentment de que empreses grans tenen també un transport propi per als treballadors. Per altra banda, efectivament, en quant al tema de la zona taronja, el PEMUS arreplega la zona taronja en l'Eixample, en l'any intern de les grans vies, concretament i en el centre històric que ja la té. I per tant, entenem que d'ampliar-la és necessari el consens en els veïns afectats, tenint en compte les necessitats reals de cada una de les zones de la ciutat. I sí entenem que és necessari reduir aquest espai que es aconseguiria per mig de les reurbanitzacions dels diferents carrers de la ciutat, com el que es va fer una part de l'Eixample de Félix Pizjueta, Hernán Cortés, i el barri de Russafa, guanyant aquest espai públic per als vianants, per als ciutadans. Però tampoc no n'hi ha que oblidar en alguns aspectes que els cotxes existeixen i que hi ha que veure també la necessitat d'aparcaments subterranis o en altura o alternatius per a complir això. Si m'havia passat que no... Està a 10 segons ja. Vale. Simplement dir que les mides per al canvi climàtic, quan signaren ja el pacte dels alcaldes en l'any 2009, fa 10 anys, ja es va iniciar una nova etapa, s'elaborar el pla d'acció per a l'energia sostenible, etc., que ja donava que el transport privat en 2010 generava un 44% d'emissions de gasos d'efecte hivernacle. I són un conjunt de mides a nivell municipal, que algunes perfectament s'han mantingut, de caràcter transversal, d'eficiència energètica en edificis municipals, de mobilitat sostenible, parlava de caminar i de la bicicleta, en la gestió dels residus sòlids urbans, l'augment de zones verdes, reciclatge, però jo crec que és fonamental també l'educació i la conscienciació, perquè efectivament la gent és conscient que el cotxe i el transport provoca contaminació, però no estic ben segura que conega que això també genera problemes per a la salut. Jo crec que en aquesta part queda molt per fer. Ja està. Gràcies. Turno para senyor. No som partidaris a curt plaç de crear els carrers d'alta ocupació perquè pensem que abans hi ha moltes coses per a fer, com establir un bon transport públic interconnectat, com hem comentat abans, en tota l'àrea metropolitana de València, que faciliti els desplaçaments sense el vehicle privat. Ni tampoc pensem que la proximitat al centre escolar tingui que ser el criteri principal en l'elecció dels pares, que entenem que és un límit a la llibertat d'elecció.
Per altra banda, i lligat a unes de les qüestions que hem parlat en l'anterior torn i convençuts també que és necessari integrar tots els servicis públics de transport que operen en l'àrea metropolitana de València, és imprescindible en aquest sentit que València lidere per la seva potencialitat aquest procés de millora i adaptació d'aquest transport públic metropolità. I també seria efectivament necessari ficar en marxa les accions del Pla de Mobilitat de l'àrea metropolitana de València amb la participació també de la Generalitat. Com compartim, per altra banda, que hi ha que treballar per reduir la contaminació, sí que es comprometem a fer un pla de millora per a reduir la presència de les partícules PM2,5 i NO2, com també, i en aquesta línia estaríem disposats, lògicament, a baixar els límits d'alerta per al diòxid de nitrogen, encara que estem parlant de recomanacions de l'OMS i que es hauria de fer en diverses fases, sempre amb l'objectiu de millorar la nostra qualitat de l'aire. I en consonància amb el que ja hem afirmat de les partícules 2,5 estaríem en el protocol de contaminació, aquestes partícules, el qual no obstant es seguiria aplicant en episodis excepcionals, seguint l'ordre de les preguntes. Sobre el repartiment de mercancies, jo crec que cal assenyalar que el PEMUS també ho contempla, el projecte SMIL que va financiar la Unió Europea de vehicles elèctrics de mercancies per a distribuir, com ja s'està fent per alguna part per part d'algunes empreses en zones, sobretot del centre històric de València, i, en definitiva, aquest tema hi ha que estudiar la realitat de cada zona per tal d'aplicar aquestes mides de millora de l'eficiència energètica en les nostres tecnologies, en aquest repartiment que, per altra banda, és necessari en el funcionament de moltes activitats econòmiques de la ciutat. Per altra part, lògicament, és necessari donar una prioritat en els nostres carrers al transport públic per a que siga ràpid i eficient, que això farà que sigui el preferit pels ciutadans. I en aquest cas no sols és la prioritat per al tramvia, sinó també per a l'autobús i altres mitjans que també se poden establir mides. En la mateixa línia expressada abans no estem d'acord en la creació de la taxa, i, per altra banda, ni tampoc a prohibir els espais d'aparcament de moment gratuïts en universitats i altres institucions i administracions públiques, encara que seria desitjable que per acudir a tots aquests espais s'utilitzara el transport públic com sempre s'ha fet, i tots els que fa molts anys que anàrem, ningú anava en cotxe, la veritat. Però bueno, potenciar els desplaçaments peatonals, jo ho he dit abans, que caminar era una de les coses més importants en aquesta ciutat, està en l'agenda de les nostres propostes, creant aquests itineraris de preferència peatonal en tota l'àrea urbana, creant que siga realment una xarxa peatonal, que no se parla molt d'ella, en diferents etapes, que puguen donar una continuïtat i que també comuniquen els diferents barris, en definitiva, en tots els punts de la ciutat. En el tema del Port de València, ahí sí que és necessària una gestió sostenible de totes les seues activitats, però tenint en compte, lògicament, la falta de competències municipals al respecte i que tenim que conjugar-ho també en les necessitats reals del transport marítim i en l'activitat econòmica i els llocs de treball directes i indirectes que genera el Port de València. Sobre la xarxa de carrils bici, una cosa és el quant, la quantitat, i una altra el quan i el com. No estem en contra, al contrari, d'augmentar el carril bici fins a arribar a unir tota la ciutat en la línia establida en el PEMUS, en el Pla Municipal que es va aprovar en el 2013 precisament per part d'un govern popular, però pensem que té que ser en racionalitat, en programació temporal, en enteniment dels ciutadans, en la protecció dels vianants i, sobretot, en un millor transport públic capaç de donar resposta a la impossibilitat, en alguns casos real, d'acudir a molts llocs de la ciutat en cotxe, i jo entenem que la satisfacció dels ciutadans en aquesta ampliació del carril bici és inversament proporcional a la millora del transport públic en la ciutat, o el que és igual, a duplicar com a mínim, depenent de les línies, les freqüències dels autobusos municipals i també les comunicacions metropolitanes. No es pot complicar el tràfic de la ciutat en un curt període de temps sense donar alternatives, perquè d'aquesta forma no afavorim ni l'ús del transport públic ni l'ús de la bicicleta, i les coses necessiten el seu temps i les seues explicacions. En aquest esforç de fer comprendre als ciutadans el perquè d'aquestes actuacions, estem d'acord, lògicament, en la delimitació de zones de baixes emissions, perquè és bo per a tots, i, com a resum, crec que necessitem totes aquestes mides que van unides a la planificació, a la conscienciació, al consens i a la millora del transport públic. Muchísimas gracias.